Filet de lluç al forn. Necessitem filet de lluç sense espines que pot ser congelat, pa ratllat, julivert, all en pols, sal, oli, pebre i suc de llimona. Si és congelat, l'hem de deixar descongelar completament sobre una reixeta. Preparem el pa ratllat amb una mica de sal, el julivert trinxat, pebre i all en pols si ens agrada. Folrem una safata amb paper de forn i untem amb una miqueta d'oli. Col·loquem els filets de lluç a sobre i els salpebrem. Els cobrim amb el pa ratllat. Finalment hi posem un rajolí d'oli i unes gotes de llimona per sobre. Ho fem coure al forn preescalfat a 200 graus centígrads uns 15 minuts, fins que estiguin ben dauradets. És una recepta molt fàcil, ràpida i econòmica. També es pot fer amb qualsevol altre filet de peix. I si no saps què fer per postres, aquí tens una idea. Espero que t'hagi agradat aquesta recepta i fins aviat!